la nostra ciutat, des de fet el juny de l'any que ve, el juny de l'any 2019, farà 10 anys que a través d'un acord de ple va decidir ser ciutat educadora, signar la carta de ciutat educadora que han signat tantíssimes ciutats de tot el món. I sí que ja des de fa uns anys coincidim periòdicament en trobar-nos amb altres ciutats de les comarques de Girona que també són ciutats educadores. És el cas de Ripoll, de Girona, de Figueres, també pràcticament totes les ciutats importants de les nostres comarques són ciutat educadora. I el novembre de l'any passat es va organitzar una jornada promoguda per l'Ajuntament de Girona on van convidar a tots els municipis, a totes les ciutats i pobles que tenen aquesta carta de ciutat educadora, i es va proposar la possibilitat de que ens agrupéssim en una xarxa i expliqués a tothom que formem aquesta xarxa que té per objectiu això, compartir experiències, explicar bones pràctiques que passen als nostres municipis, però també recollir bones pràctiques que venen dels altres, i fer com a mínim una trobada anual on hi hagués tant, que fos una trobada tant de caràcter tècnic com polític, que l'any passat va començar a Girona i que aquest any 2018 continuarà a Ripoll, i que espero que en futurs anys ens puguem acollir aquí a Olot.